Hola, em dic Josué Valcárcel i llegiré el Salm 36. Per al director de David, servent de Javé. La transgressió del malvat afirma en l'interior del meu cor. No hi ha temor de Déu enfront als seus ulls, perquè s'afalaga ell mateix als seus ulls per no trobar la pròpia iniquitat per odiar-la. Les paraules de la seva boca són iniquitat i engany. Ha deixat de tenir seny, de fer el bé. Trama la maldat sobre el seu llit, s'obstina en un camí que no és bo, no rebutja el mal. La teva misericòrdia, Javé, és en els cels. La teva fidelitat s'eleva fins als núvols. La teva justícia és com les muntanyes de Déu. Els teus judicis tenen una profunditat molt gran. Tu, Javé, preserves l'home i la bèstia. Què n'has de preciosa la teva misericòrdia, oh Déu? Per això els fills d'Adam es refugien a l'ombra de les teves ales. Seran saciats amb l'abundància de casa teva i els faràs beure del riu de les teves delícies, perquè en tu hi ha la font de la vida. En la teva llum veurem la llum. Estén la teva misericòrdia als qui et coneixen i la teva justícia als rectes de cor. Que no vingui contra mi el peu de l'arrogància i que la mà dels malvats no em facin fugir. Allà han caigut els qui practiquen la iniquitat. Han estat abatuts i no es poden aixecar.